el Barça que intenta esgotar el temps de possessió de pilota, llançament però d'Epi, de 2, la pilota al cèrcol, la personal, la quarta de Pep Cargol. I el temps mort, que no ha estat tal, sinó una tècnica assenyalada a la banqueta del Madrid, que no acaben de digerir els jugadors de l'equip madridista, com veieu a les imatges, que parlen per elles soles. Els jugadors... Expulsió d'Antonio Martín. Veieu el gest de l'àrbitre tècnic barcelonista, Aito García Reneses. El Barça guanya 85-74. Manquen 3 minuts i 39 segons per l'acabament del maig i ara els llançaments lliures seran per Juan Antonio San Epifanio Epi. Antonio Martín expulsat de la banqueta del Madrid. Antonio Martín expulsat de la banqueta del Madrid. La veritat és que havia protestat molt i molt el jugador madridista. Hi haurà 2 llançaments lliures. El primer no ha pogut aprofitar però Epi i encara un servei de banda pel Barça perquè, recordem, havia estat assenyalada amb anterioritat la tècnica a la banqueta del Madrid, tot i que amb anterioritat era Pep Cargol qui havia fet la falta personal que ha ocasionat tots aquests darrers aldarulls. El Barça guanya 86-74 i la pilota la controla Joaquim Costa intentant superar el marcatge de Pérez. La personal ara de Llorente. La primera. Després de veure com ha anat el partit, no crec que mai un altre entrenador digui que el partit de desempat no hi ha diferència a jugar a la casa o al camp de fora. Avui aquest partit, a jugar al camp del Barça, a jugar al camp del Real Madrid, sincerament penso que hi ha una diferència, una diferència tan gran que és allà on es pot decantar. Per això vull dir, tots els entrenadors lluitaran per quedar primers i poder tenir en cas de desempat, poder jugar a l'últim partit a casa. El públic havia estat una mica musti en algunes fases del maig, ara embuixeix amb el joc de l'equip blaugrana, demanant el suport del públic des de la pista implícitament, Norris i Epi especialment. Juan Cargol ha pogut treure una falta personal al jugador barcelonista. Que servirà perquè el mateix Pep Cargol pugui efectuar llançaments lliures. Serà jugada d'1+1 després de la tercera. 2 llançaments per Cargol després de la tercera de Norris. Ha transformat els 2 llançaments Cargol. Són els 2 únics punts que ha aconseguit fins ara el jugador català del Madrid i el bàsquet de Costa sense oposició. També la primera cistella, els primers 2 punts de Quimet Costa. Juga Llorente cap a Cargol. De 3, el llançament de Cargol dintre. A la desesperada del Madrid fent pressing els seus jugadors. El Barça guanyant 90-79. 2 minuts i 40 segons per l'acabament del maig. I Epi, 2 punts més pel Barça. I la personal de Quique Villalobos. Valen els 2 punts d'Epi. Acció que veiem repetida i claríssima. L'empenta i la personal que han assenyalat els àrbitres a Villalobos. Llançament addicional, per tant, per Juan Antonio San Epifanio, que havia tingut una pobra actuació a la primera part perquè fa el capítol andador, que ha aconseguit ara ja un total d'11 punts, tot i que no ha estat capaç de transformar aquest addicional. El contracop madridista, Cargol fora. Cap a Ribas, el llançament d'aquest jugador al cèrcol i el rebot per Epi. La pilota cap a Solozábal. I aquest un altre cop per Epi, que aconsegueix així 2 punts més pel Barça. Recital blaugrana en aquests minuts finals d'aquest 5è i definitiu partit del playoff pel títol de Lliga. Una Lliga ACB, una Lliga a la que s'ha de passar balanç tot just acabi aquesta competició i abans que la selecció espanyola iniciï la preparació amb els seus jugadors al complet de cara a l'europeu de Zagreb, Iugoslàvia, del mes que ve. Juga Solozábal cap a Juan Antonio San Epifanio, encara amb la pilota a Epi, cap a Costa. Costa un altre cop per Epi i la personal de Pep Cargol. Ha estat la personal assenyalada a Pep Cargol, és la quarta de Cargol i el servei de banda que el farà efectiu Epi.
personal de Solozábal, encara amb l'esfèrica el capità blaugrana, buscant la presència d'algun company, ha pogut passar cap a la demarcació de Joaquim Costa, aquí agafa Javier Pérez. Costa li diu a Solozábal que se'n vagi perquè pugui passar-li finalment la pilota que perd a mans de Ribas. El contracop conduït per Cargol, la penetració de Cargol, bàsquet de Cargol. La personal ara de Quique Villalobos sobre Nacho Solozábal, és la quarta falta personal també de Villalobos al Madrid, que no s'ha entregat en cap moment, que no ha volgut donar el partit en cap instant, però té totes les dificultats del món i més per fer front a aquest Super Barça. Bé, jo penso que el partit està entregat ja fa rato, en el moment que els homes titulars, els homes que poden decidir un partit, estan tots a la banqueta. Ara només és allargar el partit, el Barça ja és campió ja fa rato, i tots els 10 jugadors i el públic i tothom ja som conscients, nosaltres des de fa molt de rato, que ja el Barça ja és campió. El Barça és campió gairebé a 53 segons perquè es proclami oficialment campió quan hi ha hagut una tercera personal de Javier Pérez, un Barça que fa història, un Aito García Reneses que fa història, és la tercera lliga consecutiva que aconseguirà avui Aito. Aquesta deien era la lliga de Petrovic i en canvi la lliga la guanyarà el Barça. Era la lliga de Petrovic, havia de guanyar el Madrid la lliga, deien al començament de temporada. Deien que Aito s'havia equivocat no fitxant el jugador iugoslao i el Madrid amb Petrovic no guanyarà aquesta lliga, que la guanyarà el Barça d'Aito García Reneses a 53 segons perquè es consumeixi això que diem, perquè es produeixi oficialment això que estem comentant. El Barça que té tots els pronunciaments favorables per assolir definitivament avui aquí, en aquest partit que s'ha disputat, que s'està disputant encara al Palau Blaugrana de Barcelona, el títol de la Lliga CB. Llançament de 3 de Juan Antonio San Epifanio, la pilota al cèrcol, el rebot per Cargol, però hi ha hagut falta personal que assenyalen els àrbitres i és la cinquena precisament de Pep Cargol, que també ha de marxar cap a la banqueta. Veurem si el Madrid al final podrà jugar amb 5 jugadors aquest partit. La veritat és que no té més jugadors al Madrid. Sí, lògicament té de tenir el Fernando Romay i no, el Lolo no el deu voler fer sortir i acaba amb els 4 jugadors en pista. Era l'únic que podia sortir a la pista ara per substituir Cargol, Fernando Romay. Un Romay que es trobava amb 2 faltes personals a la banqueta, però la seva lesió li impedeix jugar aquests segons finals del partit. El Madrid juga, per tant, amb 4 homes. I el Barça a 20 segons de proclamar-se campió de Lliga al Palau Blaugrana de Barcelona. Intentant brodant-ho el Barça, llançament de 3 de Solozábal, la pilota al cèrcol, el rebot per Jiménez, el bàsquet de Jiménez, els gestos de gesticulació de joia dels jugadors blaugrana d'Audi Norris, de Jiménez, encara un bàsquet de Quique Villalobos, la cridòria que ara sí és del tot punt impressionant al Palau Blaugrana del Barcelona quan s'acaba el partit amb la victòria del Barça 96 a 85. El Barça campió de Lliga, un partit que ha tingut menys història de la que s'esperava o una història en qualsevol cas que s'ha escrit de forma ben diferent en els minuts finals del partit del que s'esperava abans de començar aquest cinquè i definitiu maig. Veiem l'alegria dels jugadors del Barça que estan ara prenent cava. Primer ho ha fet Epi, després Norris, Waiters, i la desesperació a l'altre cantó dels jugadors madridistes. Els jugadors blaugrana saludant a l'afició mentre sona per la megafonia del Palau Blaugrana l'himne del Futbol Club Barcelona. El Barça, Antoni Serra, campió d'aquesta Lliga ACB, guanyant el Madrid 96-85. Jo crec que mereixedor, el Barça ha sigut el millor en el global dels 5 partits i sempre que ha guanyat amb molta més diferència que el Real Madrid. El Real Madrid sempre ha guanyat molt just, però jo el que podria dir també a favor del Real Madrid és que ha arribat en aquest play-off bé, sense els seus homes bàsics, tal com he dit abans, molt marmats, han vingut lesionats i dels 5 partits quasi en cap partit ha pogut jugar amb tots els titulars. Això és en defensa del Real Madrid, però en cap moment tampoc desmereix la victòria i el campionat en el Barcelona. Veiem amb la càmera autònoma de Televisió Espanyola l'arribada dels jugadors del Barça. Veiem Xavier Crespo abraçant-se al màxim responsable directiu del Barça cap a la zona de vestidors del Futbol Club Barcelona del Palau Blaugrana.